un petit joc podem fer que una cançó prengui nova vida. Toc, toc, us presento el cargolet. Un cargolet se n'anava a l'escola perquè volia saber llegir. Quan hi va arribar, l'escola era tancada, havia arribat l'estiu. Ups! Toc, toc. Un cargolet se n'anava a la fira perquè volia comprar uns esclops. Quan hi va arribar, ja no era pas de dia i se'n va tornar descalç. Toc, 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 toc. Dos cargolets van anar a la prada perquè volien fer un ram de flors. Quan van arribar, tota l'herba era glaçada, havia arribat l'hivern. Així, amb una cançó que tots coneixem, podem jugar amb el ritme, aprendre a coordinar la mà dreta, la mà esquerra, la descoberta, com es desperta el cargolet, i podem jugar amb els nostres petits durant molt de temps i anirem veient com a poc, a part de seguir la cançó, ells també aniran fent els seus propis cargolets. Adéu!